Bon dia. Aquest proper diumenge, per les votacions del 14 de febrer, s'han concentrat tots els locals de votació en un sol espai, aquí a la nau dels 50 metres. A través d'aquest vídeo intentarem explicar com es produirà aquest procés de votació perquè la gent, quan arribi, ja pugui fer-ho d'una forma ràpida i segura. Un cop arribats a la nau dels 50 metres, el primer que hem de fer és buscar la nostra filera. Cada filera correspon als antics col·legis de votació. Hi haurà 4 fileres. Una filera correspondrà al Col·legi Vila-Romà o aula d'aprenentatge, una altra filera correspon a l'Escola La Vila, una altra filera correspon a la nau dels 50 metres i, finalment, la darrera filera correspondrà als col·legis electorals de l'Ajuntament i del barri d'Esplà. Quan arribem, doncs, en aquesta capçalera de la nostra filera, trobarem un informador que, a través d'un programa informàtic, eleccions.palamós.cat, per si algú ho vol consultar des de casa seva, doncs a través d'aquest programa podem mirar quina és la nostra mesa de votació. Aquí a la capçalera ens situarem, aquest informador ens recollirà el nostre DNI i quan consultem ens sortirà quina és la nostra mesa de votació. En aquest cas, doncs el consultat és la mesa número 4. Podem veure que en aquest rètol correspon que la mesa número 4, la taula número 4, és en aquesta filera i, per tant, estic col·locat correctament. Quan arribem aquí a l'entrada, haurem d'esperar el nostre torn, seguint les marques que ens indiquen quina és la distància de 1,5 metres entre persones, fins a arribar a la porta d'entrada de la nau, on trobarem una altra persona que comprovarà que portem la mascareta posada i també que fem la desinfecció de mans. Recordem que és obligatori tant portar la mascareta posada com desinfectar-se les mans. Si algú no ho fa, no podrà accedir al local de votació. Quan accedim a la nau, veurem que la nau està sectoritzada. Cada fila li correspon a un sector de la nau. Jo, per accedir a la mesa que m'han informat a fora, he d'anar seguint les marques del terra que em porten per la direcció correcta. Això és produït perquè no hi hagin creuaments en cap moment dintre de la nau. Per tant, un cop entro a dintre, segueixo les marques que m'indiquen quina direcció, quin sentit he de seguir. Tal com m'havien informat, hem arribat a la mesa número 4, que és la meva mesa de votació. En aquest moment m'he d'esperar el torn dintre de la zona de votació corresponent per si hi ha altres persones també que han arribat abans que jo. Em situo, doncs, a la marca corresponent. Quan em vagi corresponent al meu torn, aniré avançant amb cada una de les marques fins que em toqui el meu moment de la votació. Aleshores, m'aproparé a la mesa i deixaré el meu DNI a la safata del membre de la mesa que comprovarà la meva identitat. Un cop han comprovat la meva identitat, recullo el DNI i quan el president de la mesa m'autoritza, exerceixo el meu dret a vot. Un cop hem votat, ja podem agafar el passadís de sortida. Com podeu veure, 2 passadissos de sortida corresponents a cada una de les zones de votació i aquest passadís de sortida diferenciat del d'entrada permet que no hi hagin creuaments de persones en cap moment del recorregut per dintre la nau. Arribem, doncs, ja al final del recorregut. Tot el que us hem mostrat, tot aquest recorregut per fer la votació a l'interior de la nau, es calcula que sigui amb un màxim de 5 minuts. Que sapigueu per això que la ventilació natural de la nau estarà oberta
tot el dia per renovar l'aire que conté l'interior de la nau i cada mes s'activarà la ventilació mecànica forçada per ajudar a aquesta renovació de l'aire. Per tant, la votació serà segura. Quan sortim de la nau, sortim per una porta diferent la que hem entrat i el que ens trobarem en aquest costat de la nau és la parada del transport públic. Recordeu que el diumenge 14 tindrem transport públic amb 8 parades en diferents llocs del municipi, a la rotonda del Museu de la Pesca, la rotonda del Càmping Palamós, la rotonda de l'aparcament de l'Hospital al Vial, a la plaça Vilarromà, al barri d'Esplà, 3 parades a Sant Joan, al carrer Àngel Guimerà, a l'Avinguda Llibertat i a l'Avinguda Lluís Companys, davant de l'Hospital, i finalment a la plaça de Correus. Aquestes parades, doncs, podrem agafar aquest bus que ens deixarà aquí a la porta de la nau dels 50 metres. Ho tenim, doncs, tot a punt perquè aquest diumenge hi hagi una jornada de votació fluida i segura. Comptem amb tots vosaltres que també hi col·laborareu. Moltíssimes gràcies.